Bon dia, Xavi. Fina Santiago ha assegurat que ella i tots els consellers del bloc haurien votat en contra de continuar les obres de l'Hospital El Solat de Son Espases. Si, en cas que aquesta decisió s'hagués duit al Consell de Govern, del govern del socialista que presidia el socialista Francesc Antic. Ens situem en un moment en què les obres estaven aturades provisionalment l'estiu de 2007 i en què, tal com va dir l'expresident Antic ahir hora baixa, ahir de matí, Fina Santiago ha reiterat que la decisió de continuar les obres allà mateix la va prendre l'Ipsalut. Santiago així mateix ha reconegut que no varen acceptar aquesta decisió a canvi de cap protecció del territori. El que passa és que no va ser necessari dur-lo en el Consell de Govern perquè l'òrgan de contratació era Cipsalut i bastava que fos Cipsalut que prengués la decisió d'aixecar aquesta paralització i continuar les obres. Si s'hagués duit en el Consell de Govern, els tres consellers del bloc haguessin votat que no i hagués hagut un acte on no s'hagués pres una decisió per unanimitat. Hi va haver reunions polítiques per intentar la paralització definitiva de Son Espases. Reunions polítiques per canvi de protecció de territori no en va haver, que jo no les conec. I ahir el senyor Vicenç, que sí que duia la gestió de la llei que vostè fa menció, li va explicar de forma molt clara i molt contundent que no hi va haver cap tipus d'acord polític. I de repente les dio la luz i decidieron seguir Son Espases. La segona compareixença d'avui ha estat la de l'exdirector general de l'Ipsalut, Josep Manuel Pomà, que ha contestat a les afirmacions del portaveu del PP damunt el sobrecost de 280 milions d'euros que no sap d'on surt aquesta xifra i ha demanat que no es faci demagògia amb els números. Respecte de la reclamació que fa la concessionària de l'hospital actualment, Pomà ha explicat que són més de 130 milions d'euros. Pomà ha explicat que li va arribar el maig de 2011 quan ell encara estava en el càrrec, però la va rebutjar en contundència. Si en els números no li donem una explicació i si en els números volen fer demagògia, jo ara podria dir, miri, va costar un 0,9% menys, tot és modificat, costa un 0,9% menys, perquè en valor actual net passam de 635 a 628. Aquesta podria ser una versió. A nosaltres ens va sorprendre, i no ens va sorprendre, que el mes de maig del 2011, crec que una setmana antes de les eleccions, quan tot indicava que hi podria haver un canvi de govern, la concessionària va presentar una sèrie d'escrits fent unes reclamacions econòmiques que possiblement qualcuna podria estar justificada, però en general per ajunt, una pel·lícula de por. El que va ser director general de l'Hospital, Luis Carretero, ha reconegut que la diferència entre el cost inicial i el cost final de les obres va ser de més de 158 milions d'euros. Cal recordar que avui a hora baixa està prevista la compareixença de l'empresari Florentino Pérez per videoconferència en aquest Parlament.